Molt bona tarda a tothom, comencem per aquí. Molt agrair al grup EMAC i en especial a la doctora Rosa Alcoy, que ens ha convidat i ens ha permès participar en aquest col·loqui, en aquestes jornades. La Sílvia Canyelles i jo us parlarem de les vidrieres del cimbori de la Catedral de Barcelona, models gòtics i neogòtics. La Catedral de Barcelona va començar a iniciar la seva construcció al segle XIII amb un espai que ja ocupava part de l'església romànica. La construcció es va fer lentament, començant des de l'absis, des de la capçalera, fins als peus. Al segle XV ja es va tenir la intenció de finalitzar la façana d'Occident, però no va ser possible i no ho tornarem a reemprendre fins al segle XIX. El que sí al segle XV ja teníem construït és el cimbori, que en aquest cas es troba als peus, no a l'absis. És un cimbori que és molt més baix que l'actual i se sap que al segle XV el vitraller Gil Fontanet va fer els vitralls. Gràcies a la documentació de les refetes que es van anar fent, sabem que els motius representats eren àngels i creus. Posteriorment, ja a finals del XIX, l'empresari Manuel Girona va finançar la façana de la catedral. Va finançar tant la façana com les torres laterals. El projecte el va executar l'arquitecte Mestres, encara que es diu que el projecte inicial era del mateix Girona, que era arquitecte, va estudiar arquitectura però no va acabar la carrera. Després, posteriorment, ja al 1908, s'inicia la construcció del cimbori actual. En aquesta època, tant l'arquitecte Mestres com el Manuel Girona ja havien mort i se n'ocupa del que és la construcció l'arquitecte August Font i Carrera i va ser financiat pels fills del Manuel Girona, el Manel i l'Anna Girona. Aquí veiem el procés de construcció d'aquest cimbori i ja un cop realitzat. Quan s'acaba l'obra en pedra es comença a fer el vitrall. Entre 1910 i 1913 es fa la realització dels vitralls, que està documentat que el va portar a terme la Casa Rigal i Granell, que va ser l'empresa principal de vitralls del principi de segle, que té obres molt representatives dintre del modernisme català. Es conserven factures. I aquí veieu una imatge ja acabada. Aquí us han fet una mica de muntatge amb una imatge antiga perquè veieu com eren aquests vitralls. Aquí, perquè us situeu, hauria l'entrada, no sé si es veu bé, sí, aquí, de la catedral. Són 8 vitralls, aquí seria el que nosaltres diem el número 1. Són 7 que es donen la volta al cimbori i aquest, que seria on hi ha els donants, la representació dels donants, és el número 8. Aquests vitralls actualment estan desapareguts, ja que el 19 de juliol del 1938 va haver un bombardeig a Barcelona de l'aviació italiana, l'aviació feixista, i una de les bombes va caure als peus de l'església, en el qual es va destruir gran part de la tribuna i del cimbori, i amb ells els vitralls. Els que actualment es conserven són els que es van fer posteriorment, entre els anys 1943 i 1952, que els va portar a terme el César Martinell amb el taller Oriac. Com coneixem nosaltres actualment com eren aquests vitralls? Doncs gràcies a que van estar reproduïts en diferents publicacions. La principal, la que us he comentat abans, la Sílvia, és una produïda directament per els germans Girona, el Manel i l'Anna, el 1915, en el qual es reprodueix tota la sèrie de vitralls i es fa una presentació dels personatges que van representat en cada una de les llancetes i per què s'ha triat aquests personatges. Les altres publicacions que es conserven són arrel de l'empresa del taller Rigal. Una és una publicació de Quadernos d'Arquitectura, un suplemento, que parla d'aquest taller, surt una part publicats, i també dintre d'un catàleg de la mateixa empresa publicitària.
Una altra font molt important per conèixer aquests vitralls són uns dibuixos i aquarel·les, en total de 76, conservats en una col·lecció particular del vitraller Vilaplana, que són aquests d'aquí, i un dibuix sol de Sant Sever que forma part del fons Rigal, que actualment està al Centre de Documentació del Museu del Disseny de Barcelona. Gràcies al llibre dels germans Girona podem tenir tota la seriació d'aquests 8 vitralls. L'estructura és molt simple, són 8 vitralls dividits en 2 pisos. En cada pis hi ha 3 personatges en cada llanceta que tenen un dosser a la part superior i als peus un cartell amb el nom que identifica cada un dels personatges. A les traceries i a la part inferior el que hi ha són els escuts dels personatges representats. Cada personatge va emmarcat amb una bordura que el que fa és unir el que és la tarja amb el dosser superior. Aquestes galeries d'imatges són freqüents amb molts motius medievals i sobretot amb els vitralls medievals a partir del segle XIII, el que són els claristoris o les tribunes altes. Aquí teniu alguns exemples. No únicament trobem exemples dintre del món gòtic o del món medieval, sinó també del neogòtic. Per això aquí teniu aquesta imatge d'un vitrall de la mateixa catedral, que és el de Santa Tecla i Sant Jordi, de la Casa Amigó, i projectat per Agustí Rigal, que també trobem la mateixa, diguéssim, solució. I aquí us han portat una versió més moderna del que seria aquest treball en galeries. El que es diferencia de les galeries gòtiques tradicionals amb aquest programa és que de les 49 figures representades, únicament 7 són sants. Els altres són comtes, comteses, reis, els donants, etc. Són uns vitralls de clara inspiració neogòtica, encara que estiguem al 1913, el que és el binomi gòtic-religió va molt unit, i trobem de la mateix període altres exemples, tant a fora d'Europa com aquí a Catalunya, encara que s'està fent també altres tipologies potser més actuals o més modernes. Han ficat aquí 3 exemples, com pot ser la de Colomóser o la de Gaudí, en aquest cas és la barca del pescador. No l'han portat tant com de la tècnica, la tricomia, sinó per el treball que té les figures. O aquest déu poderós d'aquesta església de Polònia. Els fons que trobarem són 3. Principalment, a la majoria, són fons geomètrics, reticulars, que es combinen 2 solucions. Per una part, les fons romboidals, que serien aquests, i per una altra... No sé si s'ha marcat. No. He perdut el ratolí aquí. Serien aquests, i per l'altra part els de forma més quadrangular. Aquests fons, si els busquem, els orígens medievals no són gaire comuns, perquè normalment són irregulars, encara que sí trobem alguns exemples del segle XV en la mateixa catedral de Barcelona. Els fons aquests normalment el que fan és s'alternen, excepte amb la vidriera 4 i 6, en la qual no hi ha la simetria. Però de tots els fons, el que ressalta és el del fons dels donants. És aquest fons que ens remet a unes formes vegetals, una flor d'una carxofera o similar, que és un motiu que trobem ja en el segle XV reproduït en fons de retaules, en teixits, i que després, posteriorment, els artistes i arquitectes modernistes recuperaran i també l'utilitzaran com models per a teixits, per a esgrafiats, per a ceràmica. Ara saltarà tot. D'acord. Les arquitectures potser són allò que més ens marquen aquest caire, diríem, neogòtic d'aquests vitralls. I en la col·lecció, diríem, dels 8 vitralls trobem 3 models diferents d'arquitectures. Són aquests 3 que teniu aquí. I a sota teniu una mica la distribució de com estan col·locats, perquè em va cridar molt l'atenció el fet d'aquesta posició, diríem A, B, C, A, B, C, A, i ens queda la vidriera buida en la qual no hi ha les arquitectures, com si tot estigués fet en funció de portar-nos cap a aquesta vidriera buida. Si mirem una mica cada un d'aquests
tornem. Cada un... No. Què ha passat aquí? Vas enrere? No ho sé. Perdoneu. Disculpeu, però hi ha hagut un problema de... Torna tan enrere. No, és que no sé què he fet. Tornat enrere. No sé per què. Vale. Aviam ara. Sí. Aquest primer model, dèiem, que correspondria molt amb molt tipus de vitralls i de representacions d'arquitectures del segle XIV i que el podem trobar en el mateix absis de la catedral de Barcelona amb les vidrieres gòtiques de l'absis. El segon correspon a un model amb una mica més de perspectiva, però que de fet també podem trobar en època medieval, i aquí en teniu alguns dels exemples de fora i el cas de la vidriera de Sant Silvestre de Barcelona. I aquest tercer model que em va cridar molt l'atenció perquè si bé és cert que podem trobar efectivament peces medievals que ens poden recordar algunes de les estructures, si ens mirem la façana de la catedral sembla ben bé com si ens estigués reproduint el cimbori i les torres laterals, de manera que tornaríem a estar de nou amb una mena d'homenatge a la construcció precisament de la pròpia catedral. Si ens fixem una mica en les figures, veurem que són 49 personatges, dic 49 perquè la Núria abans ens deia n'hi ha 6 a cada vidriera, però en la darrera vidriera apareix l'arquitecte August Font posat darrere del donant, amb la qual cosa tenim un personatge més, és a dir, 49. Tots ells estan col·locats més o menys de front, molt estàtics i en molts casos fins i tot intercanviables, que ens ha saltat el dubte de si algun no el van canviar realment de lloc. Després veurem una mica les atribucions de cada un dels personatges i per què estic dient això. Els únics personatges que no estan col·locats en aquesta mateixa posició són precisament els donants, que estan totalment de costat. Si mirem una mica els dibuixos i el que tenim d'aquestes vidrieres, veurem directament que hi ha diferents mans de realització. Hi hauria un primer mestre que correspondria amb això que esteu veient ara i a molts altres dels dibuixos, que sobretot corresponen a la primera vidriera però que també està amb algunes de les altres, després veurem alguna comparació, i que és un mestre que ens respon amb unes figures més allargassades, amb les espatlles més caigudes, molt diferent del que veurem amb un segon mestre que fa les figures molt més volumètriques. Aquí estem veient aquestes dues versions, diríem, però és molt més evident quan posem al costat algunes de les peces que tenen més d'un model de projecte, podríem dir. D'algunes d'aquestes imatges es conserva, com veieu aquí en el cas de Sant Oleguer o en el de Jaume I o en el del bisbe Guisalbert, un primer projecte colorit, una còpia d'aquest primer projecte i un segon projecte molt diferent d'aquest primer. Per tant, estaríem parlant de dues mans diferents amb la intervenció i la vidriera final que normalment respon amb aquesta segona mà. En el cas de Sant Pere Nolasc ens falta el projecte colorit, però també es veu, penso que molt bé, la diferència entre els dos primers projectes. Tindríem possiblement una tercera mà que correspondria amb un operari del propi taller que el que fa és adequar una mica el projecte pictòric, podríem dir, a la realització de la vidriera, de manera d'estalviar talls de vidre. És el cas d'aquesta mà del modis col·locada damunt del pit, de manera que el fons quedi més fàcilment retallable. Si busquem una mica models, com ens deia abans el nostre company, suposo que alguns van trobar models, en altres van tenir els seus problemes. Aquests són els que els hi van posar més fàcil, perquè són coetanis i per tant tenim perfectament la imatge i avui en dia podem comprovar l'adequació del retrat, per exemple, d'August Font amb les fotografies que d'ell se'ns mantenen. Per tant, en aquests casos de figures coetànies seria més o menys fàcil trobar-ho.
Alguns dels models històrics podem pensar que possiblement les pròpies tombes, algunes de les quals es conserven a la pròpia Catedral de Barcelona, ens podien servir de model i amb altres són pintures històriques les que serveixen de base a l'elaboració. Per altra banda, és cert que els tallers tenien tot un seguit de repertori de figures medievals i que en alguns casos van tirar mà d'aquests repertoris. Tenim aquí el cas del cardenal Benet de Sala i Bertran d'Albí, que de fet són dues figures com molt similars l'una a l'altra i que podrien perfectament ser intercanviables, i a sota alguns dels bisbes també antics de la catedral. Això arriba fins a l'extrem que alguns dels personatges no correspon la versió originària del nom que posa a sota del projecte amb el que finalment va aparèixer a la vidriera. Aquí teniu l'exemple de Berenguer de Palou reconvertit en Pons de Gualba. Per tant, hi ha hagut un canvi. En el cas del cardenal Benet de Sala, a sota del projecte la inscripció diu Guillermus. Per tant, hi ha hagut també algun canvi. Això vol dir que en el procés d'elaboració hi va haver diversos canvis. Altres figures podem pensar que ja no només veuen de fonts medievals, podríem dir, o de fonts del propi personatge, sinó de la visió que el segle XIX tenia d'aquests personatges. És una mica aquesta visió que el XIX refà, no només en arquitectura, com abans comentàvem, sinó també en altres arts. I per tant tenim uns personatges, com és el cas d'aquest Jaume I, que veu, penso, de les peces que en l'època es conserven, o d'aquest Ramon Berenguer el Vell, que ens pot recordar la imatge d'aquesta estàtua de Manuel Girona. Altres, fins i tot, com seria el cas de Guifré el Pilós, ni les fonts medievals ni les, diríem, del XIX ens serveixen massa i possiblement haurem de pensar que va manllevar la seva figura d'alguna altra representació força diferent, com seria el cas aquest de Lluís el Pietós. Què és el que tenim? Tenim un seguit de reis i reines del casal de Catalunya, també d'altres dinasties, la família Girona, altres personatges tipus bisbes, tipus cardenals, està Jaume Caresmar, està tot un munt de personatges relacionats sempre amb la pròpia catedral. Els sants que hi ha representats, com deia abans la Núria, són pocs i aquests sants representats no són els sants principals, diríem, de l'Església, litúrgicament parlant, sinó aquells sants que estan més arrelats a la seu barcelonina, que estan relacionats amb la seu, de manera que es converteix en una mena d'apoteosi catedralícia, per dir-ho d'alguna manera, de la pròpia construcció de la catedral. Si mirem una mica com estan distribuïts aquests personatges, veurem que hi ha una distribució cronològica. La primera vidriera correspondria a la part més antiga, la segona, us he posat a sota, els noms per si a algú li interessa saber exactament què hi ha representat a cada un. En la segona, segle IX a l'XI, després vindria del XII al XIII, per tant estem seguint un ordre cronològic, XIII, XV... La vidriera número 5 és curiosa. Tota ella està dedicada a personatges que van intervenir en la translació, com es diu això? La processó, no em sortia el nom, a la processió de la translació del cos de Santa Eulàlia. La següent segueix corresponent a segle XIV i XV. Tenim una sola vidriera dedicada al segle XVI i XVIII i, finalment, al XIX i XX. Per tant, a nivell conceptual, podríem dir també, hi ha tota una recuperació, tot un enllaç entre allò que és l'època medieval i el segle XIX-XX, i ens saltaríem, evidentment, les parts intermèdies, de forma molt ràpida. En aquestes vidrieres, dèiem, a la part baixa trobem els donants. Aquests donants que no estan col·locats, com ens deia aquest matí el Gaspar,
amb marginàlia, sinó que aquí prenen un protagonisme força important fins al punt de posar-se en una posició que és perfectament equiparable amb allò que ens mostren els Kaisefenster d'Àustria o les vidrieres genealògiques d'Holanda, sense arribar, potser, a la magnificència d'aquelles, però van pel camí, fins i tot amb les posicions i amb la forma de representació. En conclusió, estem davant d'unes peces que ens mostren un catalanisme conservador, aquesta aliança entre l'Església i el poder econòmic i que són una continuació, de fet, del romanticisme decimonònic i alhora una inclusió dins de les idees de la mancomunitat que sorgirà dins de res. Moltes gràcies.